Bona vesprada a tots, benvinguts. I la veritat és que dirigir una formació d'aquest tipus, on tenim músics d'un elevat nivell i gent que comença, pues això implica un grau de poder gestionar per a tots. Aleshores, feia algun temps que Juanmi, que és el nostre professor de clarinet en un nivell ja increïble, plantejava la possibilitat de fer alguna cosa. Farem alguna cosa de més envergadura, però pensàvem que avui que està tota la família de la Unió, que inclús estan els seus alumnes, podria ser algo divertit que el vegérem a ell. Aleshores, escollirem una peça poc divertida implica que és com una espècie de mano a mano, que creia jo, una espècie de profia. Jo dic que ell no pot, ell diu que jo no puc, però no sé com acabarà la cosa. Espero que la disfruten. Aima Kleiner, solista, Juanmi.
Queda muy negativo, queda la cosa. Vamos, ¿no?
Bé, ara obligatòriament hem de fer un xicot de descans perquè com